convertir en un mag. Las aventuras del mag Polilla. Capítol 11. Canvis de tamany. Bon dia. Bon dia, gosset. Mira, estic llegint un llibre d'encantaris. Jo estic una mica preocupat perquè crec que l'aranya s'ha menjat el sushi. No, cap de bròquil. Les aranyes no mengen gats. Solucionem-lo de l'aranya. La faré molt petita, molt, amb un dels conjurs que he après ara mateix. Mira, aquí està. Ah, el moment just. Vine, aranyeta. Petita. Leiro! Què fem a l'hort? Ens hem fet nosaltres petits. Aquesta vareta està trencada. M'han estafat. Tornem al nostre tamany. Tamanyaleiro! Ai, espera, que t'ajudo. Gràcies, gosset. Quina sort que sempre tinc la meva vareta de reserva. Ara sí. Tamanyaleiro! Som gegants! Ha tornat a fallar. Mira, l'aranya està damunt del sostre de casa nostra, la xafo. No, gosset! Que quan vaig construir la casa no la vaig fer a prova de gegants. Oh, ha anat de ben poc. Ara sí. Tamanyaleiro! Per fi, ja som del nostre tamany. Ara sí, aranya. Petitaleiro! Oh, que petitona, la puc xafar ja? Clar que no, ens ajuden els mosquits. Ara agafa aquesta escombra i neteja les teleranyes. Per què jo? Perquè porto tot el dia fent màgia. Doncs el teu llibre d'encantaris no funciona gaire bé. Fi!